Cada any, una mitjana de 2.000 animals de companyia són trobats al carrer, perduts o, en molts casos, abandonats pels seus amos. El Centre d'Acollida d'Animals de Companyia de Barcelona és el màxim responsable en matèria de benestar animal a la ciutat i s'ocupa de tenir cura d'aquests animals fins que finalment poden ser adoptats. És una feina complicada, però és una feina molt agraïda també, perquè tenim la possibilitat d'ajudar en aquests gossos i en aquests gats que, pel que sigui, han tingut doncs la desgràcia que els han abandonat o a vegades pobres que s'han perdut. Els podem acollir, els podem estimar, els podem curar, els podem ajudar a normalitzar la seva situació de salut, la seva situació anímica, emocional. I sobretot treballem amb totes les nostres forces per a buscar una nova família que els doni aquesta segona oportunitat que es mereixen. Si hi ha alguna cosa que paga la pena, tots els esforços és veure la cara del gos o la cara del gat quan se'n va amb cotxe cap a la seva nova casa. L'any 2015, el CAP va atendre més de 2.000 animals. Es va aconseguir l'adopció de 1.650 i 800 van retrobar el seu amo. Als animals no els hi fa falta de res mentre esperen una nova llar, per tal que arribin en les condicions més òptimes als seus nous amos. Cuando llega al centro se le tiene que hacer una revisión completa. Si tiene microchip y se puede contactar con el propietario, genial, vienen a recogerlo. Y si no, pues se ponen en adopción. Poner el microchip, vacunar, desparasitar interna y externamente y la esterilización que se hace un poquito más tarde. Primero damos tiempo por si vienen a buscar al animal si es perdido y si no, pues al cabo de 48 horas y nadie lo ha reclamado ya se empiezan a hacer los trámites pertinentes en cuanto a salud. Una peça clau per garantir el benestar de l'animal mentre està a un centre d'acollida és la tasca del personal voluntari. L'Associació Animalista Rescat és una entitat sense ànim de lucre que treballa des del 2008 en garantir el benestar dels gats abandonats. Damos de comer diariamente a 150 gatos, aparte de los gastos de veterinario, desparasitadores, comederas, bebederas, todo esto sale de nuestro bolsillo y de los de nuestros voluntarios y de la gente que nos conoce, nos aprecia y nos valora. Igual que si hace un banco de comida para las personas, creo que es muy, muy importante que en cada distrito haya un banco solidario para los animales. Creo que eso evitaría mucho abandonamiento. Per donar ressò a totes aquestes iniciatives, s'organitzen esdeveniments com la Festa dels Animals, celebrada en el marc de la Festa Major de Nou Barris i organitzada per l'Associació Rescat. Nos hemos juntado 30 protectoras con sus respectivos perros en adopción y con sus gatos en adopción y hay gente que se apunta para conocernos, para ser voluntario, para ver cómo pueden ayudar. Todo esto para nosotros es un aliciente y unos ánimos para seguir adelante. És necessari, és a dir, nosaltres estem a dalt, estem a Collserola, però baixar al carrer i que la gent ens vegi, vegi el meravellosos que són els nostres gossos i les nostres gosses, que els toquin, que els estimin, que els aixutxin i que pugin i que adoptin. Per als centres d'acollida, la principal arrel del problema és que les famílies poques vegades es plantegen l'adopció com a primera opció per tenir un animal de companyia. Fem una crida perquè la primera opció de les famílies a l'hora d'assolir un animal de companyia sigui l'adopció tant de gossos com de gats. Trobaran el que busquen, petits, grans, mitjans, que vinguin, que mirin i que adoptin. Però si al final es decideixen que volen comprar, que aquesta compra sigui responsable. Que sobretot es pensi que el gos és un animal que té cor i que hi sent, no és un peluix, no és un caprici tenir un animal de companyia. Que vinguin, que ens coneguin i que adoptin. Que vinguin, que comprovin i veuran que a la primera sortida ja no podran deixar de vindre. El que li donaran aquells 20 minuts de passejada, l'amor que li donarà, segur que la setmana següent torna. Jo convido a la gent que per almenys els doni l'oportunitat de conèixer-los i sabran que de perillós no tenen res. Elles són la Hopi i la Sioux. Són dues gosses que vaig adoptar de la gossera de Collserola. Us animo a tots a que adopteu perquè és una experiència molt, molt bonica i us farà molt feliços. Vosaltres fareu feliços els gossos. Molts animals de companyia esperen la seva segona oportunitat. Si voleu adoptar-los o col·laborar amb els centres d'acollida, consulteu el web de Benestar Animal.